Bé, sembla que ja està gravant això. Què tal, com esteu? Benvinguts un dia més aquí al món del Juanito. Avui us porto de nou tres coses. Avui us recomano una pel·li, com sempre, un taller per fer casa molt senzillet i després doncs, us recomano, bueno, us explicaré un conte curtet, que espero que us agradi, del llibre de l'altre dia, d'un conte per cada dia. Recordeu que ens podeu enviar per correu electrònic les vostres propostes de contes. Tenim ja tres en cartera que estem preparant. Els estem preparant, no us preocupeu, que els farem aviat. I després, recordeu que també tenim a l'Instagram, busqueu el món del Juanito i allà ens trobareu. I què més? Les xarxes socials... I bé, comencem, si us sembla. Avui us recomano primer una pel·lícula, una pel·li que a mi m'agrada molt, segurament l'haureu vist alguns, que es diu The Goonies, és aquesta d'aquí, que és una aventura màgica, emocionant i divertidíssima. La imaginació de Steven Spielberg, que és el director d'aquesta pel·li, doncs ens porta en un món fantàstic, ple de somnis. Els Goonies és un grup de nens i nenes que van a viure una increïble aventura repleta de sorpreses i de somnis més salvatges, perquè els hi passa de tot. Els Goonies troben un misteriós mapa del tresor i comencen a seguir les pistes, entrant en un fabulós món subterrani, entrant en unes coves com aquesta. Ple de passadissos secrets, trampes, un antic vaixell pirata que troba en el que s'hi troben moltíssimes monedes d'or, però els Goonies tindran que lluitar per no ser capturats per un grup de lladres i un monstre. Un clàssic del cinema d'aventures per tota la família que jo us recomano. Si no l'heu vista, mireu-la per tota la família i si l'heu vista, doncs torneu-la a veure aquests dies perquè segur que us agradarà. The Goonies, una pel·li que val la pena. I després us recomano també un taller molt senzillet, com aquest. Veieu? És molt fàcil de fer. Com el fem? Doncs mireu, agafem un rotllo de paper de vàter, ara que està tan de moda, aquests dies, veieu? Llavors, agafem una mica de feltre, veieu? Aquest feltre tan xulo, i moltes vegades per casa, si ens agraden les manualitats, si no, en un estanc trobarem, que venen moltes vegades també papereria i tal, trobarem doncs, aquests ulls tan xulos, una boleta així petitona, de nas, i li podem posar un barret. Aquest és més similar a un ninot de neu, no? Però vosaltres el podeu fer al vostre gust, I aquí li poseu, veieu, els botonets, li posem una bufanda, un barret... Així de fàcil. Amb quatre cosetes tenim, doncs, un ninotet per decorar, per regalar aquests dies, pel que vulgueu. Rotlla de paper de vàter, aquests ullets de plàstic, dos boletes així ben xules i feltre. I això doncs posem el feltre i enganxem amb cola. Vigileu de no tallar-vos ni d'enganxar-vos amb la cola i aquí teniu doncs un taller senzill i fàcil. I bé, per acabar us porto un altre conte, un conte que us he explicat abans, que és d'aquest llibre, que es diu Un conte per cada dia. Jo m'he deixat aquí a punt el conte que es diu El mosquit escarmentat. I diu així: una vaca petxuda es passejava per un camp d'alfals tot menjant l'herba que era més gustosa i tendra. No hi ha a la terra ningú que sigui més feliç que jo, va pensar la vaca. Mireu-la, mireu-la. Amb el mosquit.
Fixeu-vos, fixeu-vos. Ella era la més feliç del món. Però mentre pensava això, un mosquit petitet busca raons li va clavar una fiblada. La vaca el va voler fer marxar, movent la cua, però aquell personatge impertinent li deia: "No podràs pas atrapar-me!" "Ara veuràs", va dir amenaçadorament la vaca. Aleshores va fer un bràmol molt fort i va fer sonar al mateix temps l'esquella que duia penjada al coll. El mosquit, tot espantat, va fugir ben lluny i la vaca va poder continuar menjant i passejant tranquil·lament. Doncs bé, espero que us hagi agradat el conte d'avui. Com sempre diem, ve d'aquí un gat, ve d'aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. Avui, el mosquit escarmentat. Doncs res, recordeu que ens podeu enviar els vostres contes al món del Juanito a través del correu electrònic, elmondeljuanito@gmail.com, i també a través d'un directe d'Insta del món del Juanito o a través de qualsevol de les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per seguir-me i per veure els meus vídeos. Fins al proper, adeu!